pels de la casa, els petits meus també, eh? Silenci, sisplau. Bon dia a tots i a totes i benvinguts al festival, de les Valls de l'Escola Espai 3. Aquesta vegada us volem oferir una mostra de balls que han succeït al llarg del temps. Balls amb músiques que van ser molt representatives a la seva, època i que encara avui sonen arreu. Enguany farem un recorregut per la història de la música popular contemporània des de l'any 1920 fins a la música ben actual. Obriu-me les oïdes i segur que reconeixereu moltes de les peces que hem treballat. Obren els festivals, obren el festival amb nens i nenes de primer, amb un Charles Brown. Ball que va començar